Avui és un dia especial per la Fundació perquè iniciem el cicle de converses i sobretot és especial perquè tenim a la Cristina Gallach aquí, que ens pot aportar una mica de llum en aquests temps tan complicats i tan foscos, no? per la humanitat. Quan vam quedar per fer aquesta conversa no ens podíem ni imaginar que ens trobaríem amb una guerra a Iran, no? com la que tenim ara. Moltes gràcies. Estic una mica entreemocionada de veure tants amics i companys i alhora doncs contenta però preocupada. Em sembla que preocupació i por és un dels sentiments que tenim tots nosaltres, no? I estava pensant a veure com fer una mica de resum de 3 o 4 punts per donar peu a la conversa i he trobat una frase que diu la Carme Colomina, que ja la coneixeu, parla del moment d'una geopolítica brutal. I crec que és això, no? És un xoc que tenim en aquests moments. Si això ell ho va dir-ho al principis d'any, quan va fer l'anàlisi una mica de perspectiva de l'any, fixeu-vos ara en aquest moment lo cert que és, no? És una geopolítica brutal i que hem passat d'una globalització, no? Que implica col·laboració i que implica ordre perquè sigui doncs, eficaç, a una fragmentació i ara estem en la confrontació més gran de totes amb l'agravant doncs, de que un dels líders de la confrontació, si fa uns anys va ser Putin, ara el líder de la confrontació és el nostre principal aliat, no?